Què fem, el com i el per què, sobretot. Diria que tots ho tenim molt clar, però el que ens fa especial és el com i sobretot el per què. Parlar de Bacus és parlar d'una història de compromís, d'innovació, de cooperació, que remunta als anys 60. Tenemos una superestructura que entre nosotros hacemos proyecto conjunto y eso nos da fortaleza, nos da respuesta a la necesidad y no tenemos fugas de talento, porque la gente que está siente y vive el proyecto que hace algo más. Per Europa, el cooperativisme és el futur, però també l'economia social i de proximitat. Proximitat és el contrari d'Amazon. Proximitat és comerç local. Anem a fer una institució que defensa la cultura i l'educació. Des del punt de vista de la diversitat, també és defensar la llengua. Garantir la xarxa de llibreries independents, la importància de les llibreries independents com a centres culturals per treballadors, de la importància cultural de la ciutat. Som perquè van ser, no? Aquesta mirada diferent cap a la pedagogia, tots aquests mestres que volen fer de mestres i aquestes famílies que volen una escola diferent pels seus fills, en neix aquesta coordinació escolar, en neix a Bacus l'any 68. Tota aquesta és la tradició de Bacus. Algunes de les coses sí que clarament tenen una línia de continuïtat directa, que altres no. Hi ha altres històries que avui en dia també a Bacus se'n sent hereus. Aquest no tenir por de transformació. El cooperativisme recull en gran part aquests principis de la il·lustració, de la raó, de la llibertat, de la búsqueda de la felicitat i del progrés. Cada cooperativa de treball serà el que vulguin les seves sòcies que sigui aquella cooperativa de treball. Fa anys que demostrem que el cooperativisme és una mesura que realment impacta i que dona resposta i que és un model vàlid, no? I la pregunta és quina és la raó de ser de Bacus? Pues ser un projecte col·lectiu. Així que espero que estiguem molt orgulloses i orgullosos de compartir un projecte tan apassionant. A vegades he dubtat, però després d'escoltar tot el que he escoltat aquí, penso que val la pena.